En aquest vídeo et porto un dictat de nivell A1. Per fer el dictat, primer escolta la versió normal i després la versió lenta. Al final, pots corregir el teu text amb la transcripció. Et recomano que facis el dictat a mà, amb paper i boli. Així n'aprendràs més. Avui som a la platja. Fa sol i calor. Hi ha molta gent a la sorra. Hi ha para-sols i tovalloles. Els nens juguen a pilota i fan castells de sorra. Algunes persones neden al mar i altres prenen el sol. Avui som a la platja. A la platja. Punt. Fa sol. Fa sol. I calor. I calor. Punt. Hi ha molta gent a la sorra. A la sorra. Punt. Hi ha para-sols i tovalloles. Punt. Els nens juguen a pilota. I fan castells de sorra. Punt. Algunes persones neden al mar i altres prenen el sol. Prenen el sol. Punt.